Bon dia, comencem doncs, seguim, proseguim amb la jornada amb el secretari general del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, Francesc Llebres. Abans de donar-li la paraula, deixeu-me dir-vos que tenim un hashtag Cuixinet contra la pobresa, repeteixo, Cuixinet contra la pobresa, doncs, i esteu convidades a participar-hi en aquest en aquest lloc virtual i hi ha fotos o dir el que vulgueu arran del que es digui aquí a la zona. Bé, doncs, un altre cop agrair la presència del secretari general i les facilitats que hem tingut per a que pugui venir aquí a Tarragona i li dono la paraula per fer la seva intervenció. Molt bé, moltes gràcies, doctor Galzonegui. Intentaré fer una exposició d'anàlisi i reptes en els quals encarem, diríem, l'acció del departament i projectes de futur en relació a la protecció social i concretament a la pobresa i a la inclusió. El 25 de setembre de 2015, l'Assemblea General de Nacions Unides va aprovar la resolució que porta per títol Transformar el nostre món, l'agenda 2030 per al desenvolupament sostenible. Per tant, a nivell, diríem, en aquesta instància de governança mundial s'ha posat un llistó en relació al qual celebrem aquesta crida a desenvolupar respostes nacionals ambicioses per implementar una nova agenda que es planteja erradicar la pobresa a tot el món en totes les seves formes i també, conceptualment, vincula pobresa i lluita contra les desigualtats, i això conceptualment és un pas important en el qual doncs, com a govern de Catalunya doncs, ens hi sentim molt interpel·lats. De fet, el govern també ja desenvolupa tota una acció, diríem, d'implementació d'aquesta agenda a través del Departament d'Exteriors, el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible i tot un conjunt de departaments. La pregunta és com des del govern podem millorar la lluita contra la pobresa i com podem desenvolupar una acció integral per a la inclusió social, com podem doncs, lluitar per aquestes desigualtats. D'entrada se m'acuden tres possibles respostes, seguint un marc lògic, diríem, d'anant del general, començant pel general. El primer com a govern és dotar-nos de les eines necessàries, i eines necessàries vol dir ser capaços com a país de disposar de tots els recursos disponibles, econòmics fonamentalment, però per altra banda necessitem les competències, recursos competencials per tal de poder fer possible doncs, el desenvolupament d'estratègies. Aquesta eina, control dels recursos i disposició de competències, que és la primera gran necessitat per la qual doncs, el govern treballa, és el que podem anomenar República Catalana com un instrument que pugui realment construir una igualtat d'oportunitats efectiva, avançar en l'equitat, en la justícia social, etc. I això, òbviament, és primordial. En segon lloc, baixant una miqueta, suposant que aquesta és una agenda de treball, tenim un repte que és el d'anar culminant transformacions iniciades amb l'aprovació de la Llei de Serveis Socials que abans he esmentat. Aquesta llei va suposar un gran avenç en la universalització dels serveis socials, establir objectius, principis, prestacions, eines, es referia als agents del sistema, va clarificar una mica aquesta, diríem, constitució de tot el conjunt de la xarxa de serveis socials, en termes de competències, planificació, provisió de serveis i finançament compartit amb el món local i bàsicament establint aquesta gran diferenciació entre serveis bàsics, serveis socials bàsics i serveis, diríem, socials especialitzats. Ens toca, 10 anys després, començar, diríem, a veure com acabem de desplegar realment aquesta llei marc o en quines direccions diríem que cal emprendre el futur. Derivada d'aquesta anterior hi hauria una tercera resposta que és necessitem com a país entrar en una revisió
bastant profunda de l'orientació del sistema de serveis socials. En la darrera dècada hem viscut tot un conjunt de circumstàncies i de fets i fenòmens de diversa naturalesa que han impactat de manera molt directa, han abonyegat fins i tot no només el nostre departament, sinó han abonyegat bastant el sistema de serveis socials i a vegades n'han impedit, diríem, el seu ple desplegament. Dic abonyegat en sentit carinyo, en el sentit de que, escolta, la crisi realment ha fet forat en la capacitat de generar respostes davant d'un augment de l'emergència, davant d'una disminució de recursos públics i davant, diríem, allò de que sempre l'urgent s'acaba menjant i fent desaparèixer l'important, ho dic en aquest sentit. Aquesta crisi, les polítiques d'austeritat, sabem que varen abocar tot un contingent de persones que fins llavors no havien, diríem, aparegut, necessitat, no s'havien dirigit mai en els serveis socials. Persones que no havien requerit de cap intervenció. Després podem parlar una mica de les noves dades de risc de pobresa, podem fer alguna pinzellada, una mica per veure com, en certa manera, veiem que la intensitat de la pobresa sembla que es cronifica i alhora sembla que podem estar tornant als nivells del 2009, el primer gran any de la caiguda, el primer gran any de la crisi, tot i que el 2009 ja eren uns nivells, diríem, bastant elevats. Elements que han passat, diríem, tot aquest temps. S'ha constatat des dels serveis socials les dificultats per treballar l'apoderament de les persones. I tot i que des dels professionals de la xarxa de serveis sabem que com a pilar doncs, reivindiquen aquesta, diríem, intervenció en potenciar les pròpies capacitats de les persones, aquesta emergència, la gran càrrega de treball que va significar la crisi per als equips bàsics d'atenció social, doncs evitava a vegades plantejar-se, i també ho dic com a departament, plantejar-se intervencions que vagin més enllà, diríem, d'assignacions de prestacions, ajudes d'urgència i una mica doncs, intentar desenvolupar aquesta funció, diríem, assistencial. Per l'altra banda, i aquí m'estalvio desenvolupar-ho, hi ha tot un conjunt de fenòmens que també en aquests 10 anys doncs, han anat prenent, diríem, forma o es van manifestant d'una manera molt més clara. Augment de l'esperança de vida, la longevitat, tota la diversificació dels models familiars i a vegades debilitament de determinats vincles, diríem en l'àmbit familiar. Aquesta anomenada crisi de les cures, per tant, crisi de la família com a instància proveïdora de cures doncs, a les persones. Tot l'augment de la diversitat, tot l'augment de la heterogeneïtat social i alhora un fenomen també polític important que s'ha produït aquests darrers anys arran de la crisi. Un fenomen polític que és l'augment de les expectatives de qualitat i d'intensitat de la ciutadania envers els serveis públics, els quals es dirigien a buscar-hi resposta, i aquesta expectativa, diríem, de més intensitat i de més qualitat dels serveis públics, sobretot dirigida cap a un àmbit de reivindicar els drets de les persones. Els drets de les persones. I això, diríem, té un significat profundament polític. I clar, llavors ens pensem, d'acord, anem a garantir drets per potenciar l'autonomia de les persones i lluitar contra les desigualtats. Però llavors ens trobem que a vegades els substrats polítics que una mica a llarg termini, en els darrers 30 anys, diríem, han sustentat la gènesi dels estats del benestar, avui en dia també estan una mica en crisi. Per exemple, tots sabem que l'estat del benestar, després de la Segona Guerra Mundial, que aquí va arribar unes quantes dècades més tard, i tots sabem per què, se sustentava amb una mena de pacte implícit entre la democràcia cristiana i la socialdemocràcia. I avui en dia on són aquests dos grans pilars que van generar aquest gran consens social? On el tenim, aquest gran consens social? Si volem fer un salt endavant en els drets, hem de generar
grans consensos socials. I la democràcia cristiana sembla que a vegades la tenim entre els plantejaments molt liberals de la societat responsable, que és que cadascú s'espavili una miqueta, o altres instàncies de l'antiga democràcia cristiana amb una extrema sensibilitat social i, òbviament, una gran confiança, doncs, diríem, amb el tercer sector, com un agent, òbviament, de canvi. No? I la socialdemocràcia on la tenim? A vegades s'ha anat diluint, també, sobretot si ho mirem a escala europea, es veu molt clar. I a vegades ens trobem respostes polítiques, doncs, que aquí costa, diríem, incardinar-les des d'una perspectiva política molt global, per veure com realment som capaços de generar grans consensos socials, perquè el nostre sistema de serveis socials i el nostre sistema de benestar pugui fer un salt qualitatiu en termes de drets, esdevingui gran prioritat pressupostària i puguem inaugurar una nova era en aquest sentit. Em referiré després una miqueta amb la renda garantida de ciutadania, però aquí tenim un botó de mostra de grans consensos socials entre grups polítics, agents socials, entitats del tercer sector, intentar cosir les esperances d'una gran varietat d'interessos, ideologies, plantejaments, etc. I ha estat el primer gran salt després de la crisi d'intentar avançar en la lluita de la pobresa des de la vessant dels drets. Però, evidentment, això és un món que ara just està canviant, és una cosa que estem inaugurant i que estem segurs que impactarà de ple en les formes de lluita contra la pobresa i, per tant, haurem d'analitzar, haurem de veure com sabem compactar les prestacions que avui existeixen en el sistema públic i haurem de generar tota una feina per poder, diríem, fer sostenibles aquests drets. Ens trobem també en aquest conjunt de transformacions, en definitiva, una extrema necessitat de recuperar una intervenció transformadora, una intervenció àmplia de l'acció social preventiva. I aquí els serveis socials, òbviament, hem de seguir aprenent, per exemple, d'altres sistemes, com pot ser l'educatiu o el de salut, en el qual, per exemple, en el cas de salut, els darrers 40 anys porta orientant-se cap a una acció preventiva. Des d'aquest punt de vista, doncs, jo crec que la primera gran lliçó de la crisi és fixar aquesta idea marc. Reptes del sistema de serveis socials, en aquest futur, diríem, de República Catalana a la qual aspirem. Clar, hem de passar d'atendre justament el risc de l'atenció social, o sigui, de la població en risc d'exclusió social, a ser capaços d'universalitzar l'atenció social. I aquesta serà la primera gran eina que incidirà en la prevenció. Ens cal imprimir una visió absolutament primarista de l'atenció social. Avui en dia, de cada 10 euros que invertim, 9 van a l'atenció especialitzada i amb prou feines un va a l'atenció social primària i, per tant, diríem, en el territori. Ens cal també invertir el pes, per tant, d'una intervenció social pal·liativa a una preventiva, fomentant l'atenció comunitària, envelliment actiu, interacció social i sanitària i, per tant, saber-nos, diríem, coordinar amb els altres sistemes. Això com som capaços de fer-ho? Som capaços de fer-ho si sabem reorientar l'acció especialitzada dels serveis socials cap a donar suport en aquesta primària per tal de convertir una atenció primària potent i resolutiva. I, òbviament, tot això va per la pobresa i per la inclusió social. Dues coses més, o dos reptes més. El primer és la intervenció comunitària. Aquí hem de ser capaços de passar el que és l'atenció a la persona concebuda com a individu, a ser capaços d'intentar concebre primer la família
com a unitat d'intervenció per si mateixa, entenent família d'una manera molt àmplia com a vincle, com a unitat de convivència. I aquí, si em permeteu, m'agrada dir allò que a vegades és molt millor un veí a la porta que un cosí a Mallorca. Parlo de família com a unitat de convivència, unitat de relacional. Treballant aquest vincle, si aquest vincle és sa, doncs la performance de les persones, aquest funcionament de les persones, doncs, òbviament, millora. I treballar amb aquesta visió de la família entesa d'aquesta manera és el que ens aboca, diríem, a les relacions socials, al teixit, a la comunitat, a la intervenció, diguem-ne, comunitària. I això té dues implicacions fonamentals. Primera, ser capaços de treballar en coordinació a dos nivells. Per una banda, una gran coordinació en l'àmbit, diríem, del govern interdepartamental, que com som capaços d'interactuar, de sentar les bases per interactuar amb salut, amb educació, amb treball, amb habitatge, i poder generar, diríem, estratègies d'aquestes respostes, diríem, més integrals. I per l'altra banda, una coordinació fonamental amb el tercer sector i amb l'activitat primària. O sigui, com som capaços, des de la intervenció comunitària, de cohesionar tot l'ecosistema d'associacions, entitats, fundacions, cooperatives, etc., tot el món del tercer sector i tot el món que vol exercir la responsabilitat social corporativa, com som capaços d'enxarxar-lo amb la comunitat. I no només em refereixo a entitats de lluita contra la pobresa, perquè a vegades pot ser més efectiu per lluitar contra la pobresa tenir ben enxarxada en l'acció comunitària i en la inclusió social una associació de comerciants, per exemple, que segons quines entitats a vegades molt benevolents que continuen perpetuant determinades posicions molt assistencialistes. O sigui, aquí és el poder, diríem, de la xarxa, de la intervenció comunitària, de veure com des del sistema de serveis socials, des d'aquesta visió primarista, som capaços d'enxarxar tot aquest ecosistema i dissenyar estratègies junts. Dissenyar conjuntament estratègies. I el darrer repte, òbviament, és la innovació i el coneixement. Davant de totes aquestes transformacions socials que abans m'he referit succintament, no tenim altra opció que innovar, no tenim altra opció que cohesionar el coneixement per millorar l'atenció social, pràctica comunitària i construint una mica aquesta administració ergonòmica, no?, que situa la persona al centre i per tant en totes les seves dimensions, familiar i social comunitària, doncs som capaços d'ajudar-la. I pel que fa al coneixement i la innovació, no em vull oblidar de la planificació i l'avaluació, el control i el rendiment de comptes. L'administració, i aquí us faig autocrítica, no avaluem prou. I per tant, a vegades, si no avaluem prou, i per això necessitem la universitat, si no avaluem prou, doncs som capaç, és difícil prendre decisions. I aspirem a què? Aspirem a prendre decisions basades en l'evidència. Volem fer política pública basada en l'evidència. I aquí volem que la universitat sigui un agent transformador, per exemple, en anar estructurant bancs d'evidències públiques en la intervenció social, que ens generin confiança i que puguin, doncs, generar consens. Clar, malgrat tot aquest conjunt de reptes, aquests quatre que us he dit, universalització de l'atenció social, visió primarista i situar la prevenció com el gran element, intervenció comunitària i coneixement, això requereixen canvis i transformacions a mig i llarg termini, i alguns d'ells ja els hem començat a construir, i vaig acabant. Hem començat a construir respostes que ara intentem, en l'àmbit d'un nou pla estratègic de serveis socials, saber reconceptualitzar tota aquesta reorientació de l'acció social. Per exemple, en el contracte programa 2017, i ho anunciarem en el seu moment, estem treballant per augmentar la dotació de professionals de les àrees bàsiques de serveis socials.
que si volem fer un discurs primarista, òbviament, ens toca òbviament reforçar tots aquests equips per poder realment millorar i reforçar, o sigui, en situació amb aquests reptes que ara hem comentat i que ja no repetiré. Per exemple, estem treballant en el marc del PIAIS per ser capaços d'identificar tots els usuaris del sistema de serveis socials en base a un codi d'identificació personal, com el que utilitza Salut, i d'aquesta manera tenir les bases tècniques necessàries per poder interoperar amb sistemes d'informació i, per exemple, poder entrar en processos reals d'estudi de la compactació de prestacions en una família. Perquè a cegues no podrem compactar amb cap bon criteri. Per tant, estem treballant doncs, també en aquest reforçament dels sistemes d'informació. Pel que fa a la pobresa, ja més específicament parlant, mentre tenim el pla, l'avaluem, l'analitzem, és obvi que l'administració tampoc pot quedar aturada i vam engegar dues línies específiques que responen a fenòmens més nous, amb casuístiques concretes, com és el sensellarisme, com és la pobresa energètica. Són dues línies de treball específiques que afecten a una part del problema i aquí es tracta d'innovar, per exemple, en situar models d'intervenció com el Housing First, testar-lo, a veure com a Catalunya som capaços d'implementar aquest model, aquest mecanisme, o bé, per exemple, en pobresa energètica, com som capaços també d'intervenir en les llars, entrar en la capacitació, entrar, diríem, en com som capaços de portar eines capacitadores a les pròpies famílies perquè puguin reduir el problema de la pobresa energètica i no només estiguem fent aquella feina de pagar factures. Per exemple, en la prevenció, s'han produït recentment dues fites, una fita que està molt més avançada i una altra que és incipient. El desplegament dels models d'intervenció socioeducativa en la infància i l'adolescència. Aquí ja engegarem finalment el desplegament d'aquests nous centres oberts, que són una baula de prevenció fonamental per evitar, retardar o evitar la institucionalització dels nostres infants i adolescents en el sistema de protecció d'infància. I això ho portem en el territori, en el món local, de la mà d'entitats, de la mà del coneixement especialitzat, però ho conceptualitzem com un servei social bàsic, dins d'aquesta idea que us he dit abans de la primària resolutiva que volem instaurar. Un segon exemple, breu. El SOAF, Serveis d'Orientació i Atenció a Famílies. Aquí es tracta de situar una baula molt preventiva quan encara el risc amb prou feines existeix o és molt lleu. I aquesta és la idea d'intentar universalitzar l'atenció social amb una porta d'accés de la ciutadania tan comunitària com pugui ser qualsevol equipament, per exemple, el nostre departament al territori, un casal, per exemple, i com som capaços d'anar teixint molta intervenció social en atenció a famílies en el qual membres de diferents edats i diferents condicions al llarg del seu cicle vital s'enfronten a problemàtiques que a vegades si no s'orienten i no s'atenen en la seva fase incipient, quan hi ha un problema de salut, quan hi ha un problema a la feina, quan hi ha un trencament a la família o els vincles familiars es deterioren i apareixen situacions de violència, per exemple, coses que després amb el temps poden acabar derivant en problemes socials molt greus i acabar incidint en l'exclusió social, si no som capaços d'abordar, diríem, aquestes instàncies de prevenció, sempre serem com aquell hàmster que estem en l'especialitzada, invertint recursos i no solucionem a vegades prou problemes. Què té de comú treballar en el SOAF i treballar en el CIS, en la intervenció socioeducativa per infants i adolescents i en les famílies, des d'aquesta visió preventiva? Una, és una visió preventiva clarament, i dos, és ja considerar les famílies de forma holística, com a unitat d'intervenció. Per tant, ja ho vam començar.
I finalment m'agradaria fer un esment amb la introducció de la renda garantida de ciutadania. Aquest primer esperem a forjar aquest primer gran dret social conquerit després de la crisi, gràcies a aquest acord de país sense precedents que abans comentava, que ha d'implicar un canvi de paradigma en la lluita per la inclusió social. I aquí, diríem, il·lustra aquest dret, aquesta gran prioritat que hem fixat el Departament per aquesta legislatura vigent. D'entrada dona sentit a la fusió, diríem, de treball i afers socials per una banda, i per l'altra banda és que la renda mínima d'inserció la fem també pivotar cap al món del treball com a porta d'entrada des de les oficines de treball de la Generalitat, des del Departament, i amb la qual cosa, diguem-ne, no ens volem resignar, no ens resignem a la cronificació, a acceptar que hi ha un X% de població inútil des d'un punt de vista funcional per al mercat de treball. No ens hi resignem, primera, perquè és un atemptat contra la dignitat de les persones, però si voleu fins i tot és que hi ha raons econòmiques i de sostenibilitat al darrere. Perquè cap societat decent no es pot permetre el luxe de malbaratar tants recursos productius en forma de treball. I sabem que és una tasca difícil, sí, però qualsevol avenç en reducció de la cronificació passa per establir programes d'activació de les persones amb compromisos, amb vincles al mercat de treball, des del punt de vista dels drets sí, però des del punt de vista dels compromisos. I aquí ens agradaria molt que aquests drets econòmic, una prestació que és un programa d'activació, aquest paquet que és la renda garantida de ciutadania, que no es converteixi un dret com una propietat privada i vitalícia, sinó que aquest dret estigui acompanyat o simplement informa de xarxa de suport. I una xarxa en el qual agents públics i privats ens esforcem perquè les persones, en primer lloc, tinguin una xarxa on, diríem, on poden caure, però ràpidament l'acció pública pugui treballar, esforçar-se, perquè aquesta xarxa tregui la persona d'aquesta situació i puguem fer lloc a una altra que també s'ho mereix. I aquest és un sentit, diríem, que hi ha al darrere de la renda garantida de ciutadania, que és aquest esperit en el qual durant l'implementació els propers anys doncs volem proseguir, i això requerirà d'una anàlisi, diríem, molt fi de càtedres com la vostra per poder treballar doncs, des d'aspectes de compactació, des d'aspectes de realment com som capaços doncs, d'anar treballant per evitar aquesta cronificació. Per tant, amb l'ànim d'intentar evitar aquesta dependència, amb l'ànim sempre d'intentar fomentar l'autonomia i el funcionament de les persones, doncs aspirem, en definitiva, a restaurar aquest ascensor social que funcioni, aquesta xarxa social que aculli i atengui ja des de la prevenció, i en definitiva anem caminant doncs, això cap a un país nou, amb igualtat d'oportunitats, amb més justícia social, amb més solidaritat nacional i internacional, etc. Un país, diríem, doncs, que una mica a través de l'eixamplament de drets i llibertats doncs, pugui ser el millor que tenim avui en dia. Escolteu, us torno a donar aquesta benvinguda a la jornada. Ara entrarem pròpiament en xifres. Veurem les complexitats de la pobresa. Tindrem ocasió de veure les dades de pobresa que van sortir ahir en la publicació dels resultats de l'enquesta de condicions de vida. I aquí, per exemple, què ens adonem? Doncs ens adonem que aquests canvis socials que abans comentàvem ja es comencen a traduir en números. I estem veient, per exemple, com la pobresa infantil disminueix, això és una gran notícia i demostra un cert esforç que hem posat el govern i el tercer sector. Però en canvi què ens trobem? Doncs que gent gran, i sobretot la que viu sola,
veiem que més proporció de persones grans que viuen soles doncs estan en situació de risc de pobresa, més dones. O, per exemple, és espectacularment preocupant veure com la proporció de treballadors que estan per sota el llindar de pobresa creix. Sobretot joves. Per altra banda, que veiem que la taxa Arope, aquesta que s'harmonitza a nivell internacional, millora. Perquè ha millorat la intensitat de treball a les llars o perquè ha millorat, sobretot, i això és una gran notícia també, millora, diríem, la pobresa severa. De tal manera que, a veure, tenim un panorama que, òbviament, seria una irresponsabilitat pensar que és una bona notícia, les dades que ens surten. És evidentment que hi ha símptomes de millora, però realment el que hi ha és un augment de la complexitat i un augment de les configuracions de les bosses tradicionals de la pobresa. I per tant, més que mai necessitem una jornada com la d'avui, en la qual sembla que ni fet després que l'haguéssim programat just l'endemà que sortien les dades de l'enquesta de condicions de vida. Vinga, doncs, som, arremenguem-nos i treballem plegats. Gràcies. Moltes gràcies, secretari, per posar-nos al dia de les coses que està fent el govern. De fet, de les paraules del secretari podem derivar una acció que està a camí entre la redistribució i la predistribució. Jo crec que això ho abordarem també després quan abordem l'anàlisi del pla de lluita contra la pobresa, en els que veurem doncs, com hi ha moltes de les accions programades pel govern de la Generalitat, pels diferents departaments, no escapen exclusivament de la lògica redistributiva per instal·lar-se en un nou enfocament, una nova lògica, que és la lògica redistributiva a la qual d'alguna manera feia referència el secretari.